Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que s'anunciaven, dramaturgs insignes, no s'han complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som. Més val saber-ho i dir-ho i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies. En què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de disciple en malenconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos en peus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnament i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú vesteixi com a bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Feliç Sant Jordi 2020.